Poques competicions apleguen en un mateix torneig a jugadors menors de 14 anys i a majors de 65. És el cas dels escacs, una competició d'estratègia on l'edat i el sexe no són factors claus de cara a la victòria. A Torredembarra volen reivindicar aquest fet de cara al 21è Open Internacional d'Escacs, que se celebrarà del 6 al 14 de juliol i que reunirà més d'un centenar d'escaquistes arribats d'arreu d'Europa. No tothom pot dir que el seu municipi organitza un Open Internacional d'Escacs, i sobretot pel caire que agafa, per l'oportunitat que és per Torredembarra, doncs el fet de rebre durant tota una setmana sencera a gent d'arreu del territori. També és important doncs, la retransmissió en directe que es fa ja d'uns anys cap aquí, dels 10 primers taulers. El pavelló de Sant Jordi serà la seu d'un torneig que espera batre rècord de participants, establert ara en 110 escaquistes, mestres provinents d'Ucraïna o Sèrbia, una jove promesa belga de 14 anys, o el tarragoní Francesc Ferran, campió ara fa 4 anys, són els principals atractius de l'únic torneig d'escacs internacional que es disputa en tota la demarcació, tot plegat en una edició amb 3.000 euros en joc. Que estem fregant el rècord, aquests comentava el Gabriel Comas, aquests 110 jugadors de l'any 2011, el 2017 vam ser 103, i esperem això que aquests últims dos dies s'acabi d'animar la inscripció i superem el rècord. Per primer cop tenim un primer del rànquing que és d'aquí del territori, Francesc Ferran, jugador del Tarragona. Enguany també comptaran amb una vessant solidària on es buscarà recaptar fons per la lluita contra el càncer infantil.